El portfoli és una ferramenta virtual de suport a la docència que proporciona la universitat, a la qual podem accedir a través de l'aula virtual. Jo vaig començar l'any passat en un programa pilot i la idea va ser incorporar a la meva docència i sobretot a la meva avaluació, perquè l'ús que jo faig del portfoli, de tots els tipus que hi ha, jo utilitzo el portfoli avaluador. Aleshores, em vaig plantejar utilitzar-lo en els crèdits pràctics de l'assignatura. Jo dono una assignatura que és Educació Especial en la titulació de Psicopedagogia. Aquesta assignatura té caràcter anual i obligatori i té 9 crèdits, la meitat dels quals són crèdits pràctics. Jo el que feia abans era recopilar totes les pràctiques que fem en l'aula i a partir de l'ús del portfoli el que faig és igualment recopilar aquestes pràctiques, però els estudiants el que tenen és l'oportunitat de reflexionar sobre el que fem en l'aula. És a dir, si nosaltres treballem una pràctica durant diverses sessions, que és una pràctica que ells fan en grups cooperatius, i a partir d'ahir produeixen un PowerPoint per a comunicar la seva recerca a la resta dels estudiants, ells no només volquen en l'e-portfoli el producte que podria ser el PowerPoint, per exemple, sinó que el que fan és redactar una evidència d'aprenentatge. I en això vull dir que el portfoli ofereix als estudiants una oportunitat de reflexionar sobre les pràctiques que fan. Ells el que han de presentar al final és una evidència d'aprenentatge. En les classes, en la primera sessió del curs, jo us dic que l'avaluació de les pràctiques se farà a través del portfoli. I després de 2 setmanes de curs fem una classe en la que jo es mostre un exemple i també es mostre exemples de portfolis que han fet estudiants de cursos anteriors. I ahir entrem en, es explica les finalitats, però també entrem en qüestions més tècniques, com incorporar un vídeo, com enllaçar una pàgina web, com ficar una imatge. I després les qüestions més tècniques es resolen també en hores de tutoria. De tota manera, l'ús del portfoli és molt intuïtiu. Jo així n'ho dic, que vaig provant. I van provant i van sorgint dubtes, clar. El que jo vull fer enguany és aprofitar els estudiants que ja tenen més experiència, més pràctica, ja l'han manejat i que ajuden als altres en qüestions puntuals. Jo crec que l'any passat vaig tindre una bona experiència. De fet, enguany el torno a utilitzar i el que jo destacaria del seu ús és, sobretot, la possibilitat que els estudiants reflexionen, com ja he dit abans, sobre la seva pràctica i considere que un element molt motivador que proporciona el portfoli és la possibilitat que ells el personalitzen. Ells poden incorporar vídeos, enllaçar en pàgines web i sobretot connectar en situacions de la seva vida quotidiana. A banda de les pràctiques que són obligatòries de l'assignatura, ells tenen una sèrie de pràctiques complementàries i ahir el que tracten, o sigui, ahir el que fan és relacionar qüestions de fora de l'assignatura, per exemple, si han vist una pel·lícula, si s'han llegit un llibre que pensen que té relació en els continguts que donem en classe, o si han assistit a un congrés d'alguna de l'assignatura. Tot això tenen ocasió d'aportar-ho com a evidència complementària. És més, aquells estudiants que, per exemple, utilitzen com a activitat complementària fer un aprenentatge servei. Estic pensant, l'any passat una estudiant que va anar al Macer de Frater a fer l'aprenentatge servei i després va acabar redactant un portfoli fantàstic de la seva experiència.